Hola, molt bona tarda. Baixen les vendes de loteria per al sorteig extraordinari de Nadal. Les administracions estan venent menys dècims que l'any passat. Per primer cop, la grossa nota la crisi. Els expliquem en uns moments, abans altres titulars al sumari. Mina Pública d'Aigües de Terrassa rep el segell d'excel·lència europea FQM400. És l'única empresa d'abastament i sanejament d'aigua de l'Estat en obtenir aquest reconeixement de qualitat. Aquest divendres arriba als cinemes El Cuerpo, l'òpera prima del director Oriol Paulo. La pel·lícula s'ha rodat en gran part als estudis del Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa. Els preus dels torrons artesans es mantenen oscil·lant entre els 30 i els 40 euros al quilo. El Gremi de Pastisseria de Barcelona preveu un volum de vendes de 800.000 barres a tot Catalunya. Fins aquest any, les vendes de dècims per a la grossa de Nadal s'havien mantingut. Aquest any, però, les administracions estan notant un descens de vendes. Hi ha més gent a l'atur i, a més, ja no es juga tant al tradicional número de l'empresa. Tot i la crisi, les vendes de dècims per al sorteig extraordinari de Nadal s'havien mantingut els últims anys, fins aquest 2012. Les administracions de tot l'Estat perceben una disminució significativa de les vendes. Els administradors de loteria calculen que es vendrà entre un 8 i un 10% menys de dècims. Els motius s'expliquen per l'augment de l'atur i que ja no es juga tant al tradicional número de l'empresa. L'any passat, cada terrassenc va gastar 50 euros en loteria de Nadal. Pues con este va 5. Van 5? 5 de 20 euros. ¿Qué le tocará o no? Si lo supiera yo, lo malo que no lo sé. Yo compro para que me toque. Tant menys. Per què? Perquè la cosa està mal. Apenas tinc feina i bueno. Però bueno, tot això... A l'administració número 10, a Can Anglada, van vendre un tercer premi fa 16 anys. L'any passat a Terrassa van caure 6.000 euros. El sorteig de Nadal es viu amb molt interès perquè, a diferència d'altres, es reparteix molt més. Fa molta il·lusió perquè, clar, reparteixes molt... Per Nadal és el sorteig que més es reparteix amb més gent, m'entens? Una primitiva igual li toca a una persona, però, clar, aquí has de pensar que un número sencer són... Són 70 milions i pico d'euros. Són molts cèntims en un barri, en una ciutat. És a dir, canviaria el curs de la ciutat, vulguis que no. Aquest és l'últim any que la loteria es lliura d'impostos. Aquells premis superiors als 2.500 euros convé cobrar-los abans del 31 de desembre. Això vol dir que a partir de l'1 de gener l'Estat es quedarà al 20%. Quin número triar? Les raons poden ser moltes. Perquè és lleig, perquè és maco, perquè sí o per superstició. De moment no se sap quin número serà el de la grossa, però el gos de la sort de l'administració número 10 no parava de jeure's sobre el 56.199. Segell d'excel·lència europea per a Mina Pública d'Aigües de Terrassa. L'empresa rep aquest certificat per la seva gestió i per la satisfacció dels seus clients i treballadors. Una distinció que a tot l'Estat espanyol només ha rebut Mina. Que estan homologades. Mina Pública d'Aigües de Terrassa ha rebut el segell d'excel·lència europea EFQM400 per la gestió empresarial en un acte solemne a la Cambra de Terrassa. El certificat representa un model de qualitat definit per la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat, per estimular les organitzacions a buscar l'excel·lència. Un nivell qualitatiu molt ben valorat per la mateixa empresa i per l'Ajuntament. Mina Pública d'Aigües de Terrassa té molt clar que ha de posar en la màxima consideració i ha de formar part dels seus objectius empresarials el mantenir i millorar la gestió tots aquells criteris que conformen la norma FQM. I tot això ho fem amb un nivell de preus en la banda mitja-baixa comparant-la amb el nostre entorn territorial de ciutats semblants. És a dir, amb una òptima, penso que una òptima, relació qualitat-preu. Darrere del gest d'obrir l'aixeta, tan quotidià, hi ha tota una història de treball, d'anticipació, de recerca de solucions i també d'innovació tecnològica i de qualitat de servei. Aquesta és la història que ha escrit al llarg de moltes dècades Aigües de Terrassa, la mina, com es coneix popularment, i avui afegeix aquesta història de servei a la ciutat i a les persones una pàgina que implica un reconeixement, pensem, des de l'Ajuntament, que molt merescut. En la resta de parlaments s'ha destacat l'excepcionalitat del premi, així com l'aportació de Mina a la millora del nivell qualitatiu de l'empresa catalana.
A banda de valorar la gestió empresarial, la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat també valora de la mina la satisfacció dels seus clients i empleats, la recerca de l'impacte social i els seus resultats empresarials. Mina és l'única empresa del sector d'abastament i sanejament d'aigua de tot l'Estat en obtenir aquest reconeixement de qualitat. L'empresa ha volgut donar rellevància a l'acte compartint-lo amb autoritats, membres del Consell d'Administració i col·laboradors en general. A partir de l'1 de gener, deixar el cotxe als aparcaments de Terrassa serà un 3,5% més car. Les tarifes s'incrementen, tot i que la pujada és més suau, als aparcaments de l'empresa municipal Egarbia. A més, s'haurà de sumar el 21% d'IVA. L'any 2013 els aparcaments apugen les seves tarifes. Els preus s'actualitzen per assumir increments d'entre el 3 i el 3,5%. Els que pateixen una pujada més limitada, del 3%, són els de l'empresa municipal Egarbia. Es tracta dels aparcaments de la plaça Lluís Companys, Avinguda Barcelona i plaça 1 de Maig. En aquests casos, els preus són respectivament de 0,028 euros per minut, 0,029 i 0,026. En canvi, a la plaça del Progrés, el preu no es modifica. L'objectiu de la mesura és incentivar el seu ús davant dels propers canvis en la zona blava. El preu queda, doncs, en 0,032 euros per minut. Al pàrquing del Vapor Ventalló, l'increment de les tarifes és d'un 3,5% i passarà a costar 0,036 euros per minut. Pel que fa als equipaments gestionats per l'empresa Saba, la pujada és del 3,4%. Així, els aparcaments del Doctor Robert, Plaça Vella i Raval de Montserrat tindran un preu, el 2013, de 0,036 euros per minut. Finalment, el pàrquing del Portal de Sant Roc s'apujarà un 3,5% i tindrà un cost per minut de 0,029 euros. Les noves tarifes, a les que s'ha d'aplicar el 21% de l'IVA, entraran en vigor l'1 de gener de l'any que ve. Aquesta tarda hi ha ple. Durant aquesta sessió plenària s'aprovaran també els pressupostos de l'Ajuntament per al 2013. Convergència i Unió ha anunciat que votarà en contra. A més, els nacionalistes presentaran 15 esmenes al projecte de l'equip de govern. Convergència i Unió té previst votar en contra del projecte de pressupostos municipals per al 2013 que l'equip de govern presenta per la seva aprovació inicial en un ple extraordinari que s'ha de celebrar aquest dijous a les 5 de la tarda. Ho fem perquè volem que signifiqui aquest vot un punt d'inflexió. L'any passat, si recordeu, ens vam abstenir amb el sentit de donar doncs, aquest vot de confiança per canviar una mica les coses. Veiem que ha passat un any i que es continuen amb les mateixes dinàmiques de sempre. La coalició presentarà un total de 15 esmenes dividides en dos grups. 5 són esmenes de retorn a les societats municipals: Parc Audiovisual, Patrimoni Municipal, Somoatessa, PAME i Societat Municipal de Comunicació. La resta incideixen en la reestructuració de l'entramat societari, en l'impuls de la finestreta única, el suport a l'emprenedoria i els ajuts directes al comerç. També proposen la creació d'un pla d'acció contra la pobresa que gestionarien les entitats del tercer sector i que volen dotar de 400.000 euros. Pensem que en moments difícils calen solucions doncs, més valentes i doncs, l'equip de govern no les està tirant endavant amb prou rapidesa ni amb prou contundència. Convergència i Unió ha volgut donar a les esmenes un plantejament més polític per aconseguir del govern un canvi de dinàmiques que possibiliti impulsar determinats projectes amb més consens i amb una nova distribució dels recursos. En principi, el Partit Popular tampoc recolzarà els pressupostos de l'equip de govern. Els populars consideren que encara hi ha recorregut per optimitzar recursos. Per això demanen més austeritat i una reducció de l'entramat municipal. Presentaran un total de 36 esmenes. 12 són de retorn dels capítols d'ingressos i despeses del pressupost general de l'Ajuntament. La resta estan enfocades a dinamitzar l'economia i donar suport al comerç o al turisme. En l'àmbit social, el PP demana més subvencions a famílies necessitades i noves aportacions a entitats com Càritas, Creu Roja o Prodis. Pel que fa a la seguretat, els populars volen impulsar un pla contra l'incivisme i una partida per a càmeres de videovigilància. El grup també inclou en les esmenes la construcció del centre cívic del districte primer. Les ciutats proposen reptes i les empreses tracten de solventar-los. És l'esperit del concurs presentat aquest dimecres a Sant Cugat, un certamen on es busquen solucions innovadores als problemes que afecten els municipis. Terrassa presentarà un projecte d'interacció comunitària. Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Terrassa i Sant Cugat
participen al concurs Living Lab Global Awards 2013. Aquest certamen té per objectiu buscar proveïdors i solucions per fer front als reptes que planteja cadascuna de les ciutats a la xarxa. Les quatre ciutats catalanes han exposat els projectes en un acte conjunt a Sant Cugat, a Issà de Creàpolis. D'aquesta manera s'evidencia la coordinació entre elles per crear un entorn favorable per a la consolidació d'empreses. El municipi anfitrió, Sant Cugat, es marca com a objectiu treure el màxim profit i dinamitzar els espais urbans, creant noves oportunitats de creixement econòmic. Aquesta idea va en paral·lel amb el projecte de comunitat intel·ligent. Terrassa hi aporta el projecte d'intercanvi i interacció comunitària com el Banc del Temps. L'Ajuntament busca un model que detecti les oportunitats i casi l'oferta amb la demanda. És un espai per compartir habilitats, objectes i serveis. Des de Barcelona es demanen propostes innovadores per rendibilitzar els espais buits que hi ha als barris creant oportunitats de creixement econòmic. La iniciativa pretén donar sortida a joves en atur i persones amb risc d'exclusió social. Finalment, l'Hospitalet vol fer ús de les noves tecnologies per garantir una bona alimentació a la gent gran que fa ús del servei de menjador a domicili, unes 100 persones. Les quatre ciutats catalanes formen part d'un grup de 21, entre elles Boston, Eindhoven, Londres, Ciutat de Mèxic, París, Rio de Janeiro i San Francisco. Fins al 31 de gener, les empreses poden presentar propostes de prova pilot per a alguna ciutat participant i al maig es coneixeran els projectes guanyadors. L'IES Terrassa ha acollit aquest dimecres la quarta fira comercial d'empreses simulades. Els alumnes de 6 centres educatius de Catalunya han hagut de crear una empresa i enfrontar-se als reptes que suposa tot projecte empresarial. Una empresa de seguretat, una de transports ecològics, una de telèfons mòbils o una altra d'equips informàtics. Són quatre exemples de les 16 empreses simulades gestionades per estudiants de cicles formatius. Aquest dijous al matí s'ha celebrat la quarta fira comercial d'empreses simulades a l'Institut de Terrassa. A través de la xarxa social Empresa Aula i amb la web dissenyada per la jove empresa terrassenca Codegram, els alumnes de 6 centres educatius de Catalunya han hagut de crear una empresa des de zero i posar en pràctica tot allò que es trobarien a la vida real. Doncs l'objectiu que es pretén bàsicament és que es trobin en una realitat que és estar a una fira, fer un stand, fer una decoració i saber, doncs, d'alguna manera tractar el client, saber vendre un producte, conèixer el producte i sobretot fer relacions comercials i conèixer els companys també d'altres instituts, bueno, per tenir una mica més de contacte. Aquest curs, uns 60 centres d'arreu de l'Estat usen aquesta xarxa social. Cada dia l'utilitzen un miler d'alumnes que hi veuen en aquesta eina una bona oportunitat per comprovar què es trobaran en el futur. M'ha agradat molt fer-lo perquè crec que ens ha ajudat a millorar, per parlar al públic també i per saber com es treballa en veritat en una empresa, no? Dins d'aquesta, i crec que ha estat molt bé i que és una experiència més per explicar. Els projectes van començar a principis d'octubre i acabaran al maig, coincidint amb el final de curs. Obrim els esports parlant del Futbol Club Barcelona. Ahir, dia de contrastos, amb la confirmació dimarts de la renovació de Xavi Hernández fins al 2016 i la recaiguda de Tito Vilanova, que aquest matí passa pel quiròfan per extirpar-li el glangui en la mateixa zona on va tenir el tumor. Mentre el de Vallcaire estigui de baixa, el seu segon serà Jordi Roura, exercirà d'entrenador de la primera plantilla. De fet, Roura ja va dirigir ahir l'entrenament i s'asseurà dissabte a la banqueta a Valladolid. Roura, igual que Tito Vilanova, també té una etapa terracista. Va arribar a la temporada 2005-2006 com a segon de Jordi Vinyals i quan el mateix Tito exercia de secretari tècnic del Club Egarenc. De fet, Roura també va ser la mà dreta de Vilanova a la secretaria tècnica del Terrassa abans de marxar com a entrenador de l'Hospitalet i, posteriorment, integrar-se en l'estaf tècnic del Barça. I no deixem el futbol ni tampoc el Terrassa perquè el Club Egarenc ha fet oficial la incorporació del defensa Mario procedent del Castelldefels. El jugador ja s'ha desvinculat del seu exequip i ahir es va entrenar sota les ordres de Miqui Carrillo. Mario Victorio Soto, que el proper 10 de gener complirà 28 anys, era el primer jugador de l'agenda del tècnic del Terrassa de cara a reforçar la plantilla en aquest mercat d'hivern. Mario, que juga de central, no serà l'única incorporació. S'està mirant la contractació del brasiler Mario Carden, germà del cibellista
Chichinho, que estarà a prova aquests dies. Carden actua de lateral esquerre i vindria a reforçar una demarcació que ara mateix està a falta d'efectius, i és que Ferran Mèlic ha causat baixa en el Terrassa per motius laborals. Carrillo només disposa de Fran Grima i Àlex Fernández per ocupar aquesta posició en el camp. I parlem ara de bàsquet, perquè el darrer cap de setmana de l'any, el 29 i 30 de desembre, Terrassa celebrarà el Torneig de Reis de bàsquet de base. La competició, organitzada pel Club Natació Terrassa, arriba a la seva 13a edició i mostrarà la seva vessant més solidària amb la recollida d'aliments per a Càritas. El pavelló del Pla del Bonaire serà els dies 29 i 30 de desembre l'escenari del Torneig de Reis de bàsquet de base que organitza anualment el Club Natació Terrassa i que aquest any arriba a la seva 13a edició. Més de 500 jugadors d'entre 10 i 14 anys hi prendran part. El torneig, que s'avança una setmana, canvia de format i pren una nova dimensió a l'esdevenir en cloenda de la designació de Terrassa com a ciutat del bàsquet català 2012 i de la commemoració del centenari d'aquest esport a la nostra ciutat. Per aquesta raó, la competició aplegarà equips de 5 clubs agarencs: Esfèric, Jet, Sant Pere, Camp Parellada i Natació. Tinc que agrair, de veritat, com a entrenador he tingut problemes zero, al revés, totes les col·laboracions del món, de tots els clubs de la ciutat, de tots. És un bon moment perquè aquest cap de setmana sigui una festa. No sigui una festa pel que dic, Jo des d'aquí tiraria una mica el guà a tots els clubs, com sé que ells també ho fan, que això continuï i que la relació que ara s'ha estimulat, per dir-ho d'alguna manera, la paraula, doncs continuï i que sigui fructífera per tothom, que serà una molt bona senyal i tant de bo sigui així. En categoria femenina, degut a que només natació i jet compten amb equips femenins, s'ha convidat a altres clubs de la demarcació, com Club Natació Sabadell, Castellbisbal, Escola Pia Cerdanyola, així com Cornellà i Viladecans. La competició inclourà la presentació de la secció de bàsquet de natació, així com la celebració de dos partits amistosos dels dos equips sèniors del club anfitrió davant rivals de Copa Catalunya. El masculí s'enfrontarà al Castellà i el femení al Cornellà. El torneig tindrà un component solidari. Com s'està celebrant al llarg d'aquest any en tots els clubs, s'impulsarà la cistella solidària, una recollida d'aliments de primera necessitat adreçada a les famílies ateses per Càritas. Aquest divendres arriba a la gran pantalla El Cuerpo, l'òpera prima del director Oriol Paulo, rodada en gran part als estudis del Parc Audiovisual de Catalunya, a Terrassa. El nou projecte de la productora Rodar i Rodar, fet amb la col·laboració de tres cadenes de televisió, compta entre els protagonistes amb Belén Rueda, José Coronado i Hugo Silva. El Cuerpo és un thriller psicològic. L'argument gira al voltant del cos d'una dona que desapareix de la morga sense deixar rastre. Un inspector i el vidu de la dona desapareguda s'encarregaran d'investigar el cas. La productora del Cuerpo, Rodar y Rodar, ha signat altres pel·lícules d'èxit com El Orfanato, Los Ojos de Julia o XP3D, totes vistes en més de 40 països d'arreu del món. A més dels regals, els torrons són els grans protagonistes del Nadal. El gremi de pastissers preveu que les vendes es mantindran com l'any passat. Els preus també són els mateixos i oscil·len entre els 30 i els 40 euros al quilo. El gremi de pastisseria de Barcelona preveu un volum de vendes de torrons similar al de l'any passat, és a dir, unes 800.000 barres de torrons artesans a tot Catalunya. Nosaltres estem esperançats en aconseguir les mateixes vendes de l'any passat. Si més no, primera per la qualitat. El client, quan ve una diada, vol menjar un producte bo, i el producte bo el trobarà en pastisseries. I després, perquè cada vegada la gent rep menys obsequis, per tant, si no tenen torrons a casa, no hauran de comprar. Aquesta seria la bàsica de que tots els pastissers que hem anat trucant, aviam què els semblava, ens han dit, home, pensem vendre com l'any passat. Aquesta setmana, la pastisseria Turull es troba a ple rendiment en l'elaboració dels torrons més tradicionals, com els de crema, però també els de xixona, trufats o les innovacions de cada casa. Els torrons artesans s'elaboren com marca la tradició, amb els productes més naturals i de qualitat, les mesures justes i una acurada elaboració. Per la qualitat i la varietat, cada vegada més els torrons artesans són els que tenen més demanda per Nadal.
les varietats de sempre, però també les noves propostes de cada any. Els que més demanen xixona, crema, el coco, tots els trufats, trufats de whisky, trufats de conyac, trufats del que puguis imaginar. Aquí a casa en vam treure un l'any passat que està agafant molta força, que és el torró de Gara, i d'això, i és com un crema catalana amb un trufat, són dos. Els preus dels torrons també es mantenen aquest any i oscil·len entre els 30 i els 40 euros al quilo, amb una despesa aproximada per família d'entre 35 i 50 euros durant aquestes festes. Una altra de les especialitats que s'imposa per aquestes dates és el tronc de Nadal, per Sant Esteve o per Cap d'Any. El Nadal ja es viu a moltes zones de Terrassa, és el cas de Parc Vallès. El recinte ha organitzat un ampli ventall d'activitats per a tota la família. Avui els més petits poden gaudir d'un tió gegant, una soca de més de 600 quilos que de ben segur guarda molts regals. I la Ràdio Municipal de Terrassa no faltarà la cita. Aquesta tarda, de 6 a 8, estarà en directe al Parc Vallès. Mariona Tomàs presentarà un programa especial amb regals i moltes sorpreses. També hi haurà un punt de recollida de joguines organitzat per Creu Roja. A més, es farà una recollida d'aliments en benefici de la Fundació Banc dels Aliments. Ens acomiadem avui amb els Pastorets Solidaris, representats per mares, pares i mestres de l'Escola Airina de Terrassa. Aquest dimecres a la tarda, el Teatre Salesians de Terrassa ha acollit la representació d'aquest clàssic nadalenc. Els diners recaptats es destinaran a projectes solidaris a dues escoles a l'Àfrica. Gràcies per la seva atenció i ja saben, tindran més notícies en properes edicions informatives a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé, molt bona tarda.